Ja no ens persegueixen, els de l'armada? Ens els hem tret de sobre, eh? Què us passa? Però si ara hauríeu d'estar contents! No sigueu ploramiques. Va, si tant volíeu que vingués, per què no la fèieu venir per força? Què dius? Quina barbaritat! No podíem! Tros d'animal! Espadachí de 3 sabres. Rufi, això que li has dit no és cap insult. Doncs de 4 sabres. I afegit i sabres tampoc. Escolta, això és com la col fermentada, saps? És inútil dir a la col fermentada que s'ha tornat agra. Ja és hora que sortíssim de l'illa. Sí. Gràcies per tot. Guàrdia, prepara't per lluitar! Es pot saber què hi fas, tu, aquí? Ens ataquen! Ens ataquen! Qui és? A mi m'és igual qui sigui. És una noia preciosa. Ja et vaig dir una vegada que no m'amenacis amb armes perilloses. Sóc molt ràpida. Quan fa que ets al nostre vaixell? Des que heu desembarcat. Aquesta roba és teva, oi? Espero que no et faci res que me l'hagi I a posat. més m'has agafat la roba que és diumenge? Monkey de Rufi, espero que no hagis oblidat el que em vas fer, oi? Oh, Rufi! Es pot saber què li vas fer a aquesta vella dama? No siguis mentidera, jo no t'he fet res a tu. T'equivoques, noia. Sí? Ja ho crec que sí, em vas fer una mala passada. Ho recordo molt bé. Què li vas fer? Confessa! Qui és aquesta? I què hi fa aquí? Sostre! Què li vas fer? Digue'm! Més no cridarem No l'armada! entenc res del que dius. Em vols dir què hi fas aquí? Vull formar part de la tripulació.